algún punto. Bueno, es que me paso, ya he visto que esto es muy largo, tengo que cortar. Bueno, las conclusions per mi serien que el moviment llibertari a Catalunya i a l'estat espanyol va tenir molt clar des de principis de segle XX la importància de l'educació i de la formació dels treballadors i les treballadores, i no només en el sentit de promocionar-se en la vida, etc., sinó en el sentit tant, per una banda, d'adquirir consciència, per tant no volien qualsevol tipus d'educació o qualsevol tipus de formació, i en una altra banda, lògicament, en el sentit de preparar-se per a la revolució. Està clar, és a dir, una de les coses que més, no he tingut temps de dedicar-me més, però que més avancen precisament del 36 al 39, és tot el tema de la formació tècnica, per dir-li d'alguna manera. Per exemple, us poso un exemple perquè ja, si me poso a parlar, segueixo. Una de les coses més interessants que es fa a València amb el que es diu els secretaris de les empreses productores o de les productores de cítrics. Ells es queden allà també sense amos i col·lectivitzen la producció de cítrics i, de fet, durant un temps l'exportació de taronges és un dels ingressos fonamentals de la Revolució i de la República també. Però com que han perdut, o se'ls han anat els jefes, doncs decideixen crear una escola en la qual gent jove, fills i filles dels treballadors i alguns d'ells i elles també treballadores, aprenen idiomes, aprenen jurisprudència internacional per fer contractes, per traspassar producció, per arribar a acords, etc. I aquest podria ser un exemple, com us podria posar molts més que es van fer en aquella època. Això es va tenir clar, això és una cosa que és transversal a tot l'anarcosindicalisme i el sindicalisme revolucionari. Quan explico coses sobre l'anarquisme i l'anarcosindicalisme hi ha una etapa entre el 1900 i en el cas espanyol és una mica més llarga, 1920-1930, en què el sindicalisme revolucionari va tenir una potència mundial brutal, amb centenars de milers de gent afiliada. I aquesta potència, des del meu punt de vista, no es devia únicament a la seva capacitat sindical, que també, i a la seva capacitat de posar en un brete al capitalisme, sinó a aquesta qüestió que també es fa aquí, que és de crear el teu propi discurs, crear la teva pròpia solidaritat. És a dir, aquesta formació la donen ells perquè el sistema no els hi dona. I en comptes de buscar alguna cosa reivindicativa para que el sistema ya que me dé algo, por favor, pues el que decideixen és al contrari, és crear una mena de societat paral·lela, i també en el plano cultural i educatiu. Jo penso que aquesta és la gran força que té el moviment anarcosindicalista i el sindicalisme revolucionari en tota aquesta època. Us posava abans l'exemple de les 200 universitats populars de la CGT i així podríem posar més exemples en Estats Units, a Mèxic, a Argentina, etc. Sempre va ser una qüestió fonamental, cabdal. És a dir, si volem anar a un procés revolucionari, nosaltres necessitem persones que en aquell moment siguin capaces de portar-lo endavant, tant des del punt de vista tècnic com des del punt de vista de la creació d'una societat nova i per tant de persones noves, educades o formades d'una altra manera. Jo crec que aquesta és la base fonamental, i que aquesta la fan com poden en cada moment, que jo crec que és una mica el que vinc a plantejar en el llibre. És a dir, quan no poden fer-la d'una altra manera, seran el més potent que tenen, que són els sindicats o els ateneus, qui s'encarregarà d'aquesta feina i qui donarà a xupluc aquesta feina. Però sempre en connexió. És brutal veure les connexions que hi ha. Per exemple, jo us podria haver passat una foto de la Federica Montseny amb el Sánchez i la Villalobos, per exemple. És a dir, hi havia unes relacions molt estretes en una època
i que tu imagines que això no era així, que era molt complicat, no? Tenir aquestes relacions. I jo crec que la part és que quan arriben i tenen un moment revolucionari, o que ells consideren un moment revolucionari com és el 36, donen una passa molt decisiva. És a dir, nosaltres no ens quedem amb això, això no és només per a la nostra gent, sinó que nosaltres posem això a disposició del conjunt del poble. Evidentment, en el 36 tindran problemes, en el llibre veureu el debat que tenen amb determinada gent de la UGT, etc. Les posicions, durant mesos, anys, guanyaran les seves postures, després no tant, també dependrà de qui està de mestre a cada escola i a cada territori, però jo crec que és un camí fonamental, molt interessant, relativament desconegut, de vegades també internament, vull dir, a partir de la gent que es considera llibertària perquè ha volgut fer dolents i bons i allò, i aquest sí seguia la línia i l'altre no. I això seria la conclusió, que jo penso que és una de les obres més interessants des del punt de vista de la classe treballadora i d'un moviment i d'una ideologia o d'un conjunt d'ideologies, perquè aquí hi havia anarquistes, anarcosindicalistes, llibertàries, de tota mena, que van col·laborar amb aquesta història, que van portar endavant tot aquest procés fins a, evidentment, la fallida del 39.